Diumenge de sol i també de matí de vent. Imatges del port d'Andratx a mitjan de matí en aquest moment tenen entre 17 i 18 graus i el vent que ha arribat quasi als 50 km per hora. En aquests moments va a la baixa, però un mestral que ha bufat amb força de matinada i això ha fet que la temperatura no hagi baixat dels 16 graus al port d'Andratx. Bon dia, i en aquest moment tenim entre 19 i 21 graus, un diumenge càlid en aquestes hores i també el vent que a poc va a la baixa, però que encara bufen cops entorn dels 60 km per hora als cims més alts de la Serra de Tramuntana. Repassam el que ha estat el dia d'avui, com sempre, amb fotografies. Fotografies i començant per aquesta de la sortida de sol des del port de Manacor amb algunes pinzellades de Nicolás Alts, que també eren presents a la ciutat de Palma. Cap a Menorca també teníem el mateix os ennigulats amb un dematí que està marcat pel vent. Aquest vent amb demestral que era molt intens, en cops superiors als 100 km per hora a la Serra de Tramuntana i que també al llarg del dematí deixaven cops de vent superiors als 50 i 60 km per hora a bastant d'indrets, sobretot amb del ponent de Mallorca. I en conjunt el dematí ha estat tranquil, a part amb del vent poquetes coses més a comentar perquè ha estat un dematí assolellat amb molt de sol i temperatures, el que comentàvem, extraordinàriament altes per aquesta època de l'any, fregant els 20 graus a molts indrets de les illes i ja veus quin temporalet que hi havia a la colònia de Sant Jordi, en canvi cap a Sant Saura la mà que estava més tranquil·la. Ja, encara cap a Menorca, imatge on se pot veure el toro amb algunes pinzellades de Nicolás Alts, de Ciutadella, també freguen aquests 19 graus de temperatura i acabarem amb aquesta imatge d'aquests núvols de vent de Menorca. Bé, repassant el temps en directe, anirem a dos punts de contacte. Primer de tot, anirem ja amb la primera càmera situada al port de la Savina, 20 graus. En aquest moment el vent ja és bastant fluix, un vent que en el cas de les Pitiuses ha bufat en cops entorn dels 45 km per hora. Del port de la Savina anirem ja a un altre punt de contacte, anem cap a Menorca, a Mou, per comprovar com també arriben en aquests 20 graus, ambient assolellat, algunes pinzellades de Nicolás Alts. I repassam precisament aquest vent que ha estat protagonista de la matinada i que ha superat els 100 km per hora a la Serra del Fàbia, però també valors destacables, per exemple, a Pollença, Santa Maria, arribaven fins en aquests 80 km per hora, s'hi acostaven en el cas de Palma i també cap a Menorca superaven els 50 km per hora. Un vent que bufava de matinada que ha provocat que la mínima no baixés, i és que, de fet, les mínimes d'aquesta matinada també han estat espectaculars, perquè no han baixat dels 14 a 16 graus en conjunt. Per exemple, en el cas de Mos sí que baixaven fins als 13, però les anomalies tèrmiques que han tingut aquesta matinada es situen entorn dels 7 a 11 graus, per exemple, és la diferència en les mínimes que solen tenir en aquesta època d'any a Binissalem. Avui la mínima a Binissalem era de 15 graus, el que comentàvem, 11 graus més del que haurien de tenir en aquests moments. Ara bé, pensant que les mínimes es normalitzaran aquests pròxims dies. Pel que fa a les imatges del satèl·lit Meteosat, algunes pinzellades de Nicolás Alts cap al nord de les illes i en aquests moments també n'arriben algunes més, sobretot cap al ponent de Mallorca i també cap al nord de Menorca. Pel que fa a la previsió del temps, encapçalada per un temps anticiclònic, ja la borrasca que se'n va, que està situada avui cap al nord d'Itàlia, s'anirà cap a la banda d'Itàlia i això es traduirà en temps anticiclònic aquí durant bona part de la setmana. Fins divendres no s'espera un canvi de temps. Així, per tant, avui cap vespre, domini del sol, aquest vent que ja va a la baixa, però encara en cops moderat, preferiment cap a la Serra de Tramuntana, algunes pinzellades de Nicolás Alts, situació marítima encara en moltes àrees de forta maror, a tot aquest sector del ponent de les illes. Per demà, a Menorca, un dia tranquil, assolellat, encara càlid, perquè tornarem a arribar als 18 a 19 graus de temperatura, ambient de sol, però amb algunes pinzellades de Nicolás Alts i temperatures, el que comentàvem, sense gaires canvis. Tampoc no canviaran gaire a Mallorca, tornarem a arribar en aquests 20 graus de temperatura pràcticament a tota l'illa. Encara el vent de ponent podrà bufar en qualque cop moderat al dematí, preferentment Serra de Tramuntana i també cap al migjorn i llevant d'aquesta illa, un vent que serà més fluix que avui, però encara en qualque cop moderat. Segurament les mínimes d'aquesta pròxima matinada seran càlides, però sí que demà vespre es donaran aquests termòmetres més baixos, i és que, de fet, demà de matí podríem tenir en torn
mínim dels 12 a 13 graus a primera hora del matí. A Eivissa i a Formentera, molt de sol, valors també de temperatura, entorn d'aquests 20 graus, vent de ponent, que serà bastant fluix. Situació marítima millora respecte avui, però encara en qualque redal de forta maró cap al ponent de Mallorca, a la resta se quedarien en moltes àrees de maró, on és entorn d'un metre d'altura, i el vent que podria bufar en qualque cop de força 4, preferentment a Mallorca. Pel que fa al temps de dimarts, entraria un poquet de vent de component nord, això faria baixar el termòmetre, preferentment a les hores centrals del dia, baixaria cap a la zona del nord de les illes, algunes pinzellades de nuvolats alts, i en canvi ja veus que s'imposarà el vent de component sud, al sud de Mallorca. I el temps que no canvia, si dimarts baixa un poc la temperatura, dimecres tornarà a remuntar un poc, i tant dimecres com dijous, tots de nuvolats alts, dies molt tranquils, vent bastant fluix sempre de component sud, i això sí, canvia el temps a partir de divendres, cel bastant més ennuvolat, algunes plogudes de moment ja sé que seran febles, i també baixaria de manera dràstica, segurament seria el més important, la baixada de temperatura que tindríem divendres. Que vagi bé. Adéu.